Avui a l'entrevista tenim via telefònica a l'alcalde de Banyoles, Miquel Noguer. Bona nit. Hola, bona nit. Hola, bona nit. Bé, doncs voldríem ampliar una mica aquesta informació que hem donat a l'inici de l'informatiu, aquestes últimes prevencions, no?, que heu pres des de l'Ajuntament. D'ahir avui s'han suspès més activitats i s'han tancat alguns equipaments. Bueno, de fet, nosaltres vàrem crear aquesta comissió, no?, igual que vàrem fer pel Glòria i que fem sempre que hi ha una emergència, doncs una comissió doncs, feta per membres del govern i per tècnics de l'Ajuntament, en el qual doncs, posem o prenem aquelles decisions i comuniquem a la ciutadania aquelles decisions que en virtut dels acords que ha fet el govern de la Generalitat i el govern de l'Estat i que també doncs, afecten i són de compliment per als ajuntaments, o si no són de compliment, doncs almenys jo crec que s'han d'equiparar en aquest cas, doncs nosaltres ens reunim per prendre aquestes decisions, no? I demà en prendrem més i comunicarem també a la gent. Era evident, no?, que si se suspenien les classes, o sigui, si se suspenien les escoles de primària i de secundària, per tant, escoles i instituts, nosaltres havíem de suspendre també les activitats de l'escola Bressol, de l'escola de música, de l'aula de teatre, no? Que era, i els socis educatius, i també els equipaments esportius municipals. És a dir, no podria ser que els nens no poguessin anar al col·legi precisament per intentar tallar doncs, la cadena de contagi, i resulta que després volíssim que els nens i nenes poguessin estar, o nois i noies, en els pavellons, en les instal·lacions esportives o culturals municipals. No té cap sentit això, no? Si s'ha d'intentar tancar tota la cadena, s'ha de tancar tota, no? Per tant, en tot cas, havíem de prendre aquestes decisions. No? I de cara als propers dies, comentava que encara es poden fer més restriccions o més... Sí, bueno, també hem ajornat les funcions d'arts escèniques que hi havia per aquests dies, no?, per aquests 14 dies, també la Biblioteca Pública Comarcal, els museus i l'Oficina Jove de Caldrac es tanca al públic, és a dir, la gent estarà treballant i, per tant, s'atendrà via telemàtica o via telefònica la gent, però estarà tancat al públic. I també es cancel·len si la gent ha tancat el centre, o sigui, com en diguem això? Els casals cívics. El casal cívic, nosaltres hem de tancar els casals de barri, no? I per tant, els casals de barri, la xarxa de casals de barri, també han quedat tancats, no? I també se suspèn el mercat municipal, és a dir, es fa una concentració de gent a la via pública, com és el mercat municipal, i sobretot també de gent gran, que és la més vulnerable, no?, que són molta gent gran que va al mercat, doncs, per tant, entenem que aquestes dues setmanes també l'havíem de tancar. I també hi ha una sèrie d'establiments o d'instal·lacions en el qual són concessions municipals, com, per exemple, els Van Vells, l'Ateneu Bart, el Set, la Tirona, el Tren Pinxo, i també... d'acord amb la normativa d'allò que hi hagi menys de 1.000 persones s'ha de reduir a un terç l'aforament, doncs aquesta gent se'ls ha demanat doncs, que han de reduir a un terç doncs, l'aforament. No? Bé, aquestes són les mesures que avui s'han pres en virtut de les mesures que ha pres la Generalitat, i, per tant, és el que ens tocava fer. I això sempre ho fem, doncs ens reunim a aquesta comissió d'emergències, en parlem, i el que fem nosaltres doncs és comunicar-ho a la ciutadania perquè en tingui coneixement i efecte, i demà doncs, també prendrem en relació a aquelles qüestions doncs, de més de l'àmbit intern de l'Ajuntament, el funcionament, no? I això també ho farem demà i ho farem públic demà. De moment, casos positius confirmats a Banyoles no n'hi ha cap, no?, de confirmat? No, jo en tingui constància, no.
Aquestes restriccions entenc que són només per aquests primers 15 dies i després s'avaluarà si es continua Evidentment, amb les nosaltres l'avaluació mesures. La fem diària, sí. I pel que fa a la processó, que encara queden uns dies, però també és una activitat, s'esperarà al final d'aquests 15 dies per valorar, o la processó de joves, per exemple, que no sé si entra dins aquesta quinzena. Mireu, tots els esdeveniments que hi hagi al llarg d'aquests 14 dies que ara venen, doncs en aquestes concentracions queden suspesos. Ara, tu has dit, nosaltres no podem prendre acords més enllà d'aquests 14 dies perquè seria molt prematur, no? I en tot cas vull dir que la processó dels dolors no s'hagi de celebrar, penso que no ho podem dir-ho, que haurem de dir-ho quan toqui i si s'ha de suspendre o no s'ha de suspendre. Per tant, a dia d'avui aquest tema no ha estat ni plantejat. Amb aquesta comissió us reunireu, imagino, periòdicament, no? Cada dia, una mica per avaluar la situació. Bueno, ens anem reunint les vegades que facin falta, d'acord amb les necessitats i les coses que vagin sortint, evidentment. I emetreu informació diària sobre l'estat? Emetrem informació cada vegada que ens hagin reunit. Molt bé, doncs moltes gràcies, senyor. De totes maneres, jo voldria, si em permeteu, acabar amb un missatge en el qual nosaltres, jo el tinc que traslladar a la ciutadania en el sentit que aquestes mesures s'han pres per evitar aquest contagi. I, per tant, això només s'evita si en som corresponsables tots. És a dir, no es poden tancar les escoles i després que els nens vagin a jugar tots junts al carrer o en un parc. O que la gent es prohibeixi anar a un lloc o que s'aconselli no anar a un lloc si hi ha molta concentració i després hi anem. Jo penso que hem de seguir, hem de fer cas i hem de ser corresponsables de les decisions, perquè només siguem corresponsables, que tots assumim la nostra responsabilitat, podem evitar aquesta propagació del coronavirus. I estar atents a totes les indicacions que puguem donar a l'Ajuntament, però sobretot que també que es poden donar a les autoritats sanitàries del país per tal de seguir o de fer cas a tot això. Només fent cas, intentarem, doncs, hem de trencar aquesta cadena de propagació del virus i això s'ha de fer fent cas. No hem de ser temorosos, no hem de ser prucs, però sí que hem de ser el suficientment valents com per dir, si això ens ho demanen que ho fem d'aquesta manera, és pel nostre bé. I, per tant, intentar fer-ho. I això és el que hem de ser. I llavors hi ha gent que s'espanta, que va als supermercats i que vinga i que tot té de buit perquè sembla que demà no n'hi ha d'haver. No, això, i més ho ha dit el govern, està garantit el subministre de productes de primera necessitat doncs per aquests 14, per aquests 15, promès pel que calgui, perquè la producció i els supermercats s'hi aniran omplint cada dia. Per tant, hem de tenir tots la cautela, la tranquil·litat de no espantar-nos més del compte, de ser corresponsables, de saber que allò que ens demanen ho hem de fer perquè és pel nostre bé, pel bé de tots, i que si fem això doncs no ha de passar absolutament res, no? Per tant, aquest missatge de tranquil·litat també, però que hem de ser corresponsables, també crec que el tinc que donar. Molt bé, doncs moltes gràcies per atendre'ns. Molt bé, gràcies a vosaltres. Molt bé. Bona nit. Bona nit. Doncs hem parlat amb l'alcalde de Banyoles, Miquel Noguer, que ens ha explicat aquestes mesures que han decidit prendre aquest mateix dijous per als propers 15 dies. Properament, en els següents dies, segurament hi haurà altres qüestions que aniran sortint i també aquest missatge de corresponsabilitat a la ciutadania.